A menys d'un mes per l'1 d'octubre, el diputat de Junts pel Sí al Parlament, Lluís Llach, ha visitat aquest dimarts Cànoves i Samalús per fer campanya pel Sí. Davant d'un local social totalment ple, Llach ha demanat confiança en el govern i ha reiterat que les amenaces de l'Estat no els aturaran. Ara és hora de confiar amb els diputats i el govern que fins ara ha complert fil per randa tot el que ha promès i que estem a punt d'assolir tots els objectius que ens hem traçat i, per tant, demanar confiança. Llach també ha aprofitat per emplaçar tots els assistents a participar massivament a la Diada de l'11 de setembre, un acte, ha dit, que ha de ser més transcendent que mai i que, ha destacat, ha de servir per demostrar al món que el referèndum és una demanda sorgida al carrer. Totes han estat molt importants, però aquesta segur que és transcendent. Si aquí fem una foto al món, una escenografia al món, perquè vegin que tot això sorgeix del carrer, de la gent del carrer, i que no són manies persecutòries d'una classe política, sinó que surt ben bé d'una arrel molt democràtica. La trobada organitzada per l'ANC de Cànoves i Samalús ha començat a l'Ajuntament, on Llach ha firmat el llibre d'honor.